Perfecte. Doncs després d'aquesta segona taula molt interessant anem amb l'última. I aquesta és per veure el punt de vista de l'administració pública, que té de dir en totes les noves competències. Llavors, aquesta sessió la modera la Rocío Quillà, de la Direcció de Serveis, i tenim aquí els ponents que tenen de l'instruccionar, però tenim l'Elai Torres per part de la Federació Catalana de l'Administració Pública, l'Enric Coll per part de la Diputació de Barcelona, el Víctor Martínez de la Generalitat de Catalunya i l'Anna Romero de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Ara sí? Moltes gràcies, Raquel. Jo soc Ramon Quillà, soc consultor en Ciències Socials a Serveis i ja estaré moderant aquesta taula. Comentem una mica, tenim l'Enric Coll, que està microfonant, tenim el Víctor, que és de la Universitat de Catalunya, a l'Anna, que també està microfonant, i el Maneladi, de l'Associació Catalana de Gestió Pública. Fins ara hem sentit realitats, oportunitats, reptes de la formació als joves, hem vist també de professionals, hem vist també la part de la formació professional, són debats molt interessants, i també la complexitat venir d'incloure els migrants que estan en situacions vulnerables en tot el món de la construcció i les renovables. Ara passem a una part també molt important, estem dient d'aquests diferents angles de la formació, però ara volem entrar una mica en la realitat de la formació del món de l'administració pública. Tenim 4 persones que tenen unes visions molt diverses i fantàstiques, la veritat, són gràcies per parlar d'aquests temes, i proposo que comencem amb l'Enric, i que farem una mica d'explico ràpid, cadascú d'ells farà una petita presentació, una reflexió de 5-10 minuts, anirem passant d'un darrere l'altre, després tenim una pregunta per cadascun d'ells, i jo ho faré, i després obrirem al públic si hi ha preguntes, i si hi ha temps, que tenim una pregunta més per acabar de fer. Doncs comencem amb l'Enric Coll, que ve de la Diputació de Barcelona. L'Enric és llicenciat en Ciències Ambientals, també té 25 anys d'experiència en l'àmbit de la sostenibilitat, especialment en la gestió ambiental local, participació ciutadana i dinamització comunitària. Actualment és el cap de l'Oficina d'Educació per a la Transició Ecològica de la Diputació de Barcelona, on desenvolupa tasques de dinamització comunitària i també porta la gestió de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat. Doncs, gràcies per convidar-nos. Tindreu la presentació, per tant, explicaré 4 idees clau, aquesta informació la tindreu aquí. Bé, explicar-vos que la Diputació treballa a l'àrea d'acció climàtica i transició energètica, però crec que la majoria ho coneixeu, perquè en el cas és important posar en context que el client, podríem dir, principal de la Diputació de Barcelona són els ajuntaments, els ens locals de la província de Barcelona, així com les administracions, segurament que has d'interactuar amb els ens, nosaltres al final treballem pels ajuntaments, i per tant, tota l'acció informativa, la transferència de coneixements sempre cap als ajuntaments, càrrecs electes, polítics o tècnics municipals. Una prèvia que és molt important, perquè això és un canvi molt recent, però crec que també l'àmbit on en parlem és un canvi rellevant, és l'aprovació del Real, sembla que el decret és simboliat per part del Congrés dels Diputats, un paquet de bastant de mesures en tot el tema de la regla de l'IGAN, però un específic que afecta al món local és aquesta modificació d'una llei que és bàsica, que és la llei justament base del règim local dels ajuntaments, que és la llei que s'aprova un cop a l'administració o a l'administració i què fa això per l'Ajuntament. Les conveniències o l'homenatge públic i diària, doncs a partir d'ara, ja els ajuntaments tenen una nova competència pròpia, és a dir, una competència tan sols delegar, que per tant és com depèn, sí, te la diuen, no. Els ajuntaments a partir d'ara han de fer, que és promoure les comunitats energètiques, promoure la transició energètica i especialment la modificació, la fiscal que és energètica, i les renovables i la política de consum. Per tant, si un ciutadà, una entitat, una empresa s'assisteix a un ajuntament i escolta, pot ajudar? No pots dir, això no em toca, això és competència pròpia, igual que jo et demano que ets de les conveniències, igual que estic demanant una desobediència. Faig un canvi bastant important que concepte, perquè ara hi ha una cosa que voluntàriament ja els ajuntaments estàvem entomant, això ja era un canvi de dir, no, ara això. Repte i també facilitar, perquè fins ara molts d'aquests temes tenen complexitat i encaix jurídic complicat per l'Ajuntament, i això, per tant, elimina moltes barreres
moltes empreses, projectes que s'encarreguen de no sé si puc fer o no puc fer. Per exemple, els centres de comunicació. Això reforça una modificació ja l'any passat en català, però que per la molt secretari deia, no, si lo claro, està clar que no puc posar cap fre que l'Ajuntament pagui recursos compartits, que busquem empreses que paguin comunitats, que busquem espais per fer un consum de 5 quilòmetres que puguem millorar l'energia del bar. Això ara realment canvia moltes coses, per tant, que estem avui oportunitats de projectes, de feina, d'inserció. Des de l'àmbit de la Diputació tenim 3 oficines, per 2 actualment una més tècnica que dona suport a l'Ajuntament als projectes, inversions, en temes d'acció climàtica, per resumir, i la que estigui obrant més aquest suport a transferència, coneixement i formació. Tenim diferents eines, us en proposo algunes, les que tindrem, que tenim discussió als ajuntaments, espais d'intercanvi, perquè aquesta eina dels centres de comparació tècnics analitzen i compareixen dades sobre els serveis públics, com l'ha anomenat, formació, que us explicaré més, o eines d'informació territorial, on els ajuntaments també són eines obertes amb alguna informació, per exemple, tenim un mapa sobre el potencial d'instal·lació fotovoltaica en terra i encoberta per als municipis de la Costa. Qualsevol pot mirar quina és la informació d'aquest tipus. La Diputació destina molts recursos en temes de formació, no només la nostra àrea, hi ha un servei centralitzat, que és la Direcció de Serveis d'Informació, que té un banc de recursos enorme que totes les àrees tindrien cursos, propostes formatives, continguts formatius. Aquí us he destacat dos, perquè veieu que aquests 2 cursos que han marcats de manteniment d'anomenat i d'aquestes comunitats no són de la nostra àrea, sinó que altres companys d'altres serveis també proposen formació per funcionar per planificació, per logística, per manteniment. Per tant, no només aborda, podríem dir, tècnic superior a l'enginyeria municipal, sinó que aborda informació per molts perfils professionals. Aquest cercador, a partir dels teus perfils, pot trobar molt local. En el nostre cas concret, tenim tota la formació que forma part d'això, que s'utilitzem dins el nostre àmbit d'acció climàtica, tenim diferents itineraris formatius que no formen, podríem dir, un màster, però sí que volen obrir una línia lògica per als tècnics municipals, per aquest que ho hem fet, específicament sobre transició energètica, i aquí simplement us he posat els cursos que hem fet l'any 2025 i el que estem fent aquest any 2026 en els àmbits d'anomenat, de gestió energètica en equipaments, d'energies renovables i de corrents energètiques. És l'itinerari on fem més formació en aquest moment. Primer, perquè ens està donant molt bona resposta, hi ha molt d'interès, hi ha alguns cursos. No sé si fem la primera i segona experiència cada any, cada 2 anys complir, normalment són formacions d'unes 20 hores, 30 hores, per unes 20-30 persones, la majoria de són tècnics municipals, i ens està trobant tant gent que està entrant a l'administració, però també, sobretot, gent que es vol una mica formar en nous àmbits, per exemple, la comunitat ha sigut molt evident, no? Que diuen, sí, fa molts anys, perquè aquest és nou, allà ho col·laboro, i aquí sí que, segurament, a diferència del que parlava abans, aquí sí que la dificultat o la gràcia és que són temes que han d'integrar part tècnica, que igualment de la porta, parles, ja també d'aquesta motxilla que parlava abans, però clar, tot l'encaix des del punt de vista de l'administració en aspectes jurídics, de contractació i d'aspectes més de procés que han servit, podríem dir, no? Perquè d'una vegada, si aquesta part parla, bueno, clar, això sí pot dir una cosa que podria fer així, si no ajuntament, a part de explicar una sèrie. Tenim aquesta formació sempre és a partir de necessitats que detectem des de la Diputació, però que són propostes que són coherents amb línies de suport que hauran l'Ajuntament, que tenim una línia de suport que els ajuntaments promouen les comunitats energètiques a nivell de finançament, a nivell d'estudis tècnics, jurídics, però tenim una línia formativa al respecte, així amb els cursos que hem veient, i en canvi tenim una altra entitat que gestionem, que és la xarxa de ciutats i pobles cap a l'austeritat, que parteix més de baix a dalt. Escoltem els ajuntaments i busquem quins temes els tractem per a tots, i busquem espais de trobada, continguts, plantats de coneixement d'allò que ens preocupa. Que pot ser que la Diputació ho estigui treballant. Per tant, és una tecnològica diferent. Aquí simplement us poso algunes de les activitats que hem fet del grup de treball de transició energètica local, que en aquest cas hem de serveis a dins d'aquest grup, que l'any passat, diferents sessions en línia. Totes les que són en línia, amb les que tenim estan enregistrades i estan publicades. Per tant, capital públic, part dels tècnics municipals,
s'apunta a constructores, enginyeries i intercanvi a la temàtica. Se certifica que aquestes tancades d'intercanvi entre tècnics municipals o temes concrets, que els CAEs, els temes de distribució, i aquestes estem fent aquest any, ara tenim de bateries, a poc ara estem fent, aquesta setmana estem fent el tema de la fiscalitat, i aquí llavors que són aquests, són oberts, i tothom s'hi pot apuntar perquè la seva línia no hi ha una cura limitada, fins que ens donin el temps, diguéssim, no hi ha problemes de connexió. Però passar. I aquests són els espais que són més d'intercanvis, els temes que estem treballant aquests temes d'intercanvi. Trobaràs monogràfiques sobre comunitats, temes de CAEs, i els temes que estem treballant. I també no entrem al detall. I una altra idea que la transferència de coneixements són publicacions, treballs que fem, tenim una apartat web de publicacions, doncs podeu consultar totes, tindreu els enllaços, aquí algunes de les publicacions que hem fet als darrers temps. Ara hem publicat una guia sobre promoure l'electrificació dels equipaments municipals, els conjunts tècnics municipals, una guia sobre com fer un treball sobre com modificar les modificacions fiscals dels ajuntaments per orientar-les millor des del punt de vista de la progressivitat d'aquest cas de la política centralista fotovoltaica, perquè justament aquest Real Decret que ara veiem també incorpora que els ajuntaments de Martel també podem modificar no només fotovoltaica, sinó també energia ambient, és a dir, aerotèrmia i bombes de calor. I també podem modificar fotovoltaiques vinculades a terrats cedits en comunitats energètiques, vull dir que això cada cop està bé que tenim més els punts d'exemple. I també tenim apartat de continguts web on anirà l'experiència coneixement, específicament de comunitats energètiques, o una web que és Municipis pel Clima, on hi ha informació sobre el consum energètic a la província de Barcelona i si entreu per cada municipi de la província de Barcelona el seu perfil energètic i el seu perfil climat. Són tot ells que podem explicar als ajuntaments perquè ells tinguin el coneixement i ells després puguin fer la seva feina a la ciutadania. Exemples de diferents eines que tenim, de pàgines web, d'informació i sobretot aquesta idea. Estem en molt d'esforç en temes de formació, tenim els tècnics municipals informats al dia i ara segurament més aquesta oportunitat per accentuar més aquests coneixements. Gràcies, Enric, per presentar des de la RIBA i també des de la xarxa, amb les feines formatives i els guàrdies dels ensenyants. Ara anem amb el Víctor. Sí, correcte. Per la petita introducció, el Víctor Martínez és l'actual responsable del programa temporal de suport a l'abordatge integral de la pobresa energètica del Departament de Drets Socials i Inclusió. Anteriorment ja havia prestat aquests serveis al departament com a tècnic a la subdirecció de la renda garantida de ciutadania. El Víctor va començar la seva carrera el 2007 al Departament de Justícia i després es va llicenciar en Dret Universitari a Barcelona i ha treballat en diversos departaments com a tècnic superior jurídic, el Departament d'Educació, el Departament de Presidència o d'Empresa i Treball. Va treballar per un breu període de temps en la institució de síndica de greuges. En un terreny personal també, el Víctor és un amant del cinema i també és escriptor. L'any 24 va publicar la seva primera novel·la, Un Puig Verd sense vida, i el properament publicarà la seva. Víctor. Sí. Bé, de totes maneres, avui no vengo a hablar de mi libro, però si m'ho permeteu, per fer una miqueta dinàmica, ja portem aquí unes horetes, us explicaré una història. Una història que ens situem aproximadament entre el 2023, 2023, i tenim un petit fantasma que va, diguem-ne, apareixent aquí, que es diu pobresa energètica. Ja sabem què és, està aquí ben definit, però bé, és un petit fantasma que va amenaçant una miqueta a la població. Aleshores, en aquesta situació hi tenim uns petits antecedents que són una sèrie de dades. Les dades que veieu, aquest noi de la Generalitat parla del 23, 24... És que, com he dit, ens estem situant en aquesta època. Què teníem? Doncs una sèrie de percentatges que criden l'atenció als dirigents en aquell moment. Per exemple, a mi em crida molt l'atenció que, per exemple, el 31,8% de persones es troben en situació de pobresa, en general. Si estàs en situació de pobresa, és molt fàcil que ho estiguis de pobresa energètica. O que un 17,6% de la població no podia mantenir la seva llar a una temperatura adequada.
Són una sèrie de dades que criden l'atenció i que preocupen bastant. Així les coses, el 2023, per això ens estàvem situant en aquesta època, es va tenir la idea des de la Generalitat mitjançant un acord de govern, de crear el programa temporal de suport a l'abordatge integral de la pobresa energètica, del qual soc l'actual coordinador. És un acord de govern, que no cal que ens els aprenguem ara tots de seguit, però tenia una sèrie d'objectius. Malauradament, d'entrada, aquest programa té una vigència de 3 anys, que finalitza d'entrada ara al setembre del 26, ja veurem què passarà, però de moment és el que tenim a dia d'avui. I som un equip de 7 persones, un coordinador, actualment soc jo, 2 tècnics i 4 administratius que estan fent totes aquestes tasques que ara veurem. Aleshores, actuacions desenvolupades. Què va fer a partir del 2023 la Generalitat per fer una miqueta de front a aquestes dades i a aquesta preocupació? Bàsicament, ens hem enfocat en 3 eixos d'actuació, que són facilitar l'exercici dels drets, ara ho veurem molt breument, facilitar l'exercici dels drets, que són aquelles accions, diguem-ne, de donar a conèixer els ajuts que la població, la ciutadania té per exercir els seus drets energètics. 2, garantir els subministraments. Aquí es distingeix 2 tipus de desconnexió que ara veurem, però és un suport que des de la Generalitat s'ofereix. I tercer, i molt important, i per mi és el meu preferit, és el de la prevenció, que són totes aquelles actuacions per ampliar i reforçar el coneixement i la sensibilització superimportant dels professionals i de diferents agents que tracten el tema de la pobresa energètica. Breument, també, exercir els drets. Aquest és l'eix número 1. Bo social alegre. Aquesta és una de les principals eines, però això no la Generalitat. Hem de tenir en compte que el bo social és un descompte que s'aplica directament a la factura de la llum, però és un bo que és de competència, ha estat creat i gestionat per l'Administració General de l'Estat. Per què ho dic això? Perquè moltes vegades la Generalitat, què fa, no sé què, la Generalitat no sempre és competent, no sempre té la competència per, diguem-ne, doncs això, per tenir totes les capacitats que voldríem. I per això en aquest àmbit, des del programa, ens hem centrat a fer activitats de promoció. Aleshores, per exemple, doncs és això, hem elaborat campanyes, per exemple, a diferents tríptics, això és elaborat per la Generalitat, d'una manera molt visual, requisits per poder accedir al bo, avantatges i tal, xerrades, centres cívics, tal. També molt important, el 012 és una de les principals entrades també de consultes, de dubtes de la ciutadania, s'ha format el personal que atén a la ciutadania en aquest sentit, en pobresa energètica, i en cas que senti alguna consulta que no se sàpiga molt bé com orientar, ens la deriven a nosaltres directament i donem un suport directe a la ciutadania. Aquí sí que em vull entretenir un moment, molt ràpid, de totes maneres, per curiositat vostra, també. Aquí és la història que us estic explicant jo, un petit gir de guió. I és que aquestes actuacions, inicialment, com veieu, estan molt enfocades a xerrades orientatives, informatives, o sigui, explicar què és el bo social, com funciona i tal. Però ens estem parlant de l'àmbit de pobresa energètica. Són gent, la gent que compleix els requisits per accedir-hi, és gent en situació de vulnerabilitat, moltes vegades tenen autèntics problemes per fer la sol·licitud per interès i tal, etc. O sigui, una sèrie de problemàtiques que tot això està molt bé, però ens hem adonat que hem d'anar un petit pas més enllà i no només limitar-nos a informar, que sapigueu que, etc. No, un pas més i fer un acompanyament. Per tant, des que he entrat jo fa pocs mesos en aquest àmbit, una de les meves inquietuds és aquesta, de realment ajudar directament, fer un acompanyament directe a les persones que tenen aquesta dificultat perquè realment puguin accedir al bo social.
Això també ho passem una miqueta ràpid. També dins d'aquest eix 1, una de les coses que hem fet també és ajudar amb el tema del deute que moltes de les famílies que no van poder fer front al pagament de factures de la llum, aquest deute s'ha generat i nosaltres des de la Generalitat hem ajudat, hem contribuït econòmicament, només ara el Govern també detallar no sé com, però el cas és això, és que hem cobert, ja tenim cobert tot el deute generat fins al 2021 i ara estem treballant, en breu es tancarà el període del 2022 al 2025. I us direu, i a partir del... Vaig a tots. Vinga, perfecte. Aleshores, el tema dels eixos importants és això ho passo ràpid perquè potser ho parlarem després. Fons d'atenció solidària de subministraments bàsics. És un fons que simplement està creat però no està desenvolupat, per tant no s'aplica. I nosaltres estem engegant el decret que el regularà i que per tant entrarà en funcionament. Eix 2, superràpid, que és el que dèiem que hi ha dos tipus de talls, diguem-ne, o sigui que pot ser per impagament o per motius de seguretat. Doncs des de la Generalitat estem donant suport als serveis socials bàsics davant d'aquests dos tipus de possibles talls que es poden donar. Importantíssim també, una bústia que tenim, o sigui, tenim un correu directe del nostre programa que qualsevol tipus de consulta de serveis socials, fins i tot de la ciutadania, d'entitats de qui sigui, l'atenem per consultes que accelerar. I prevenció, que és el meu eix preferit, però simplement anem ràpid. Estem elaborant un mapa de recursos, hem entrat en contacte, ja portem 100 àrees bàsiques de serveis socials de tot el territori perquè ens expliquin com gestionen, dèficits, etc. per això, recollir un mapa de recursos i veure com afronta cada àrea bàsica el repte de la pobresa energètica i per tenir una mica controlat. I acabo. Formació, importantíssima. Que això tenim contractat amb, per exemple, amb Ecoserveis, no sé qui són, i amb ABD, que ja es va fer el 2025 una primera edició del curs amb un gran èxit, molt bé, de manera que ara s'està fent ara mateix, ja ha començat la segona edició d'aquest curs, s'està desenvolupant aquestes setmanes, també amb un gran èxit de gent que s'ha volgut apuntar i que no tots s'han pogut afegir, per tant, hi haurà properes edicions. I fins aquí aquesta història. I ara saltem a l'Anna, de l'àrea metropolitana de Barcelona. L'Anna Romero és llicenciada en Enginyeria Ambiental, amb més de 25 anys d'experiència en el camp de la sostenibilitat, especialment canvi climàtic, risc i educació ambiental. Actualment és responsable del Departament d'Acció Climàtica i Educació Ambiental de l'àrea metropolitana de Barcelona. Docent, també, entre d'altres, del màster de Filosofia per a Pràctiques Contemporànies de la UOC i fundadora del Col·legi d'Ambientòlegs de Catalunya. Gràcies, cofundadora. Gràcies per convidar-nos, també faltaria. Jo faré una presentació que hem fet amb el meu equip, de fet, per tant ha estat una feina total. I per part també, em contava una diapositiva, tot i que anem justos de temps, que és què fa l'àrea metropolitana, no? Ho dic molt ràpid. L'àrea metropolitana, Barcelona, 35 municipis més, bàsicament prestem serveis als ajuntaments. És una administració coneguda que tracta residus, depurar l'aigua, fa inversió pública, sobretot per rehabilitació d'equipaments públics, millora d'espai públic, etc. Nosaltres el que hem fet... Gràcies. Ha estat una mirada una mica al sector de la transició energètica des de la nostra òptica, molt particular. Un equip relativament jove, que bàsicament ha impulsat generació renovable. Estem treballant intentant endegar comunitats energètiques, també col·laborem força amb Ecoserveis, amb uns projectes europeus. I un equip on també hi ha una altra part separada, perquè malauradament encara treballem molt amb silos, penso, en tots els sectors, on hi està el mateix departament, l'equip d'educació ambiental és un altre. Intentem que hi hagi interseccions, però ens costa molt.
Llavors, la transició energètica per nosaltres és un sector, una política, un procés de canvi tecnològic que té una dimensió profundament humana i social. Això que diem aquí ens ha costat d'escriure, no? Jo explicaré, intentaré explicar per què, i que, com s'ha dit al llarg del matí, requereix una actualització constant al llarg de la... Del baix. Al baix, Merci. Com a administració pública, som interlocutors amb diferents agents del sector, en el nostre cas, sobretot amb contractistes, perquè promovem grans licitacions, amb ciutadania, perquè tenim un programa d'educació ambiental i perquè quan parlem de transició energètica de comunitats estem parlant d'incorporar a la ciutadania des del moment del disseny, també no només oferir un servei amb els ajuntaments, etc. Tenim tracte directe amb algunes empreses normalment de gran tamany. Intentem tenir contacte o contractes amb empreses petites, però és molt difícil. La llei de contractes del sector públic ho dificulta molt i això lleva una mica, no dic temps d'aprofundir-hi, però justament amb la taula anterior amb el que comentaven els companys de l'altre projecte. I vam escriure aquesta frase, tenim una visió global de les necessitats d'aquest ecosistema territorial i ciutadà, però quan vam repassar la presentació ens vam fer autocrítica i vam dir realment tenim una visió global d'aquest ecosistema i avui he de constatar que no, perquè, per exemple, nosaltres no tenim contacte amb els instal·ladors i instal·ladores directament, però tenen els nostres contractistes. Veiem una dificultat, una barrera, doncs és molt difícil incidir-hi. He organitzat la presentació una mica per capítols, però respecte a altres mans i ments, s'ha dit aquest matí, falten instal·ladors i instal·ladores operaris qualificats. Això és el resultat d'un estudi de la Federació de Gremis de FGCAT de l'any 25. Temes de gènere. Resalto només algunes de les dades que hi ha aquí, la presència de dades en general, la feina de les dones, és del 53% en el sector del que serien professions relacionades amb ciència, tecnologia, enginyeria, matemàtiques, del 16%. És a dir, fixeu-vos en aquesta dada, tot i que la proporció en general d'homes i dones és més equilibrada en general, amb una presència major de dones en el sector públic, això ja ho sabem. Hem mirat també després, per exemple, quin és el percentatge de matriculacions en aquestes formacions, en aquests cicles formatius de grau mig en general, i veiem que les matriculacions representaven un percentatge d'impat i a més, i això també és interessant, amb un índex de permanència de les dones en aquests cicles formatius molt baix, d'entre un 25 i un 35% que acabin aquests estudis. M'agradaria saber per què i aprofundir-hi, però per nosaltres preparar la presentació també ha estat allò entendre dades i poder també veure com podem participar-hi. I aquí, sense entrar ni molt menys, perquè hi ha moltíssima informació en el gràfic, si anéssiu veient cada formatget, veuríeu que a mesura que fem un zoom en les professions de ciències, tecnologies i anéssim enfocant-nos cap a l'energia, veuríem que aquesta bretxa de gènere es va més gran, que és aquí. Què hem fet? Mirar cap al nostre equip. Aquest és el nostre equip actual d'energia, on en vermell o color grana hi ha els homes, diguem, i en color violat, doncs les dones. El cap de la secció, que és el de Guerrero, és un home, i l'administrativa, que ell ja ha estat sempre una dona, i actualment l'equip tècnic està, diguem que hi ha paritat. Tenim paritat des de fa un any. Des fa un any, tot l'equip d'enginyers i enginyeres eren homes i hi havia una dona. Hem intentat fer una política, i això si m'esteu gravant, igual veureu des d'allà, perquè realment estic pensant com perspectiu, hem intentat en alguns processos selectius intentar seleccionar amb una mirada de gènere de dones, per integrar-les a l'equip, però no sempre és fàcil, perquè jurídicament, ideològicament també pot ser controvertit i després hi ha una evident càrrega subjectiva quan selecciones candidats i candidates, perquè per sort sempre trobem gent que està molt qualificada. Realment les últimes persones que han entrat, que són noies, eren les millors, però
intentar implantar aquesta mirada no és fàcil, té molts matisos. Ara, aquesta diapositiva també, després d'escoltar una mica les prèvies, potser hi faria algun matís. Des de la nostra experiència, que es relaciona molt amb el sector ja de la formació universitària, perquè el nostre equip i les empreses amb les que treballem majoritàriament és gent que té graus universitaris, creiem que, a diferència d'altres sectors, hi ha una diversitat generacional, pensem, tant de perfils amb força experiència, que porten uns anys en el sector, com gent relativament jove que s'està incorporant en tasques estratègiques i rellevants, creiem que està força equilibrada. Segurament, si parléssim d'altres perfils, d'instal·ladors i instal·ladores, doncs s'ha comentat. No hi ha un gap de relleu important. I en quant a les competències, no sé com vaig de temps. 2 o 3, perquè així selecciono una mica. Sí que voldria, s'ha parlat aquest matí al primer ponent del tema de les soft skills. Sí que ens trobem en el nostre equip que això és una mancança. De fet, a mi no m'agrada soft skills. Són competències essencials que no són tècniques, però són absolutament necessàries. I posaré un cas pràctic. Nosaltres tenim una oficina que és la de la Teulada. És una oficina d'informació per la ciutadania en general, per promoure l'impuls de la generació fotovoltaica, sobretot de comunitats energètiques. Aquesta oficina existeix, penso que fa uns 4 anys, i a l'inici teníem un enginyer i una enginyera. No ens en sortíem, en aquest cas. Per què no ens en sortíem? Perquè, en aquest cas concret, no hi havia unes habilitats comunicatives destacades, jo crec que tampoc els agradava, perquè faríem altres tasques, i el sou que podíem oferir era menor, no entrarem. Els sectors tenen sous diferents i teníem una rotació elevadíssima. Vam canviar de perfil i des de fa aproximadament un any hi ha un canvi d'autònoma, jo soc canvi d'autònoma, vull dir, no vull menys tenir ni molt menys a fer la meva pròpia professió, però estem tenint molts més èxits en quant a la comunicació. És a dir que, per una banda, jo crec que cal pensar en com han d'evolucionar les competències i la formació de determinats perfils, però també obrir-nos i treballar de manera transdisciplinar i amb perfils fins i tot com sociòlegs, politòlegs. Si viatgeu o podeu tenir ocasió de fer intercanvis professionals, nosaltres a vegades hem treballat amb els equips de l'àrea metropolitana del Gran Lió, de París, etc. La presència de sociòlegs i politòlegs en els equips de polítiques energètiques és absolutament estable, permanent, estructural, etc. Aquí ara per ara és bastant impensable. Jo crec que acabaré aquí, teníem unes diapositives, però suposo que em deu cada 30 segons. La contractació pública, l'Enric ho ha introduït molt ràpidament, però la llei de contractes del sector públic, que des del meu punt de vista és interpretable, i perquè parlem, companys d'altres administracions, la interpretació dels serveis de contractació, interventors, interventores, serveis secretàries és diferent, ens posa límits, per exemple, tenir en compte tot això que he anat comentant. Ens posa límits de, per exemple, valorar o introduir o exigir aquestes competències toves, perquè ens diuen que això no té res a veure amb l'objecte del contracte que estem contractant. Si és un contracte on estem intentant promoure comunitats energètiques, ens costa molt explicar que hi ha una part de comunicació, de coneixement de la diversitat social essencial per dur a terme un projecte que té una vessant tècnica i tecnològica, però que té una vessant social 50-50. Ens trobem en un límit molt important i després també, i per tancar-ho me'n vaig a l'últim punt perquè realment ens inquieta, al final construint licitacions a les quals poden accedir o només compleixen aquests requisits de solvència empreses del sector que són gegants. I això fa que sovint aquestes necessitats que cal tractar més a mida, que cal territorialitzar, que donen resposta a un context determinat, no les podem tenir en compte. Tenim un èxit molt gran en les licitacions, es presenten de l'ordre aproximadament de fins a 30 empreses, és una feina per valorar-les, però anem molt a breu i això ens comporta a nosaltres mateixos molts problemes i anem també molt a criteris automàtics que no permeten valorar tots aquests aspectes que es comentaven. I jo ho deixaria aquí, tenia alguna cosa més que suposo que hi haurà ocasió de comentar. Gràcies. I finalment passem a l'Eladi Torres,
que és llicenciat en Ciències de la Informació i compta amb una àmplia trajectòria de més de 35 anys en l'àmbit de la gestió pública, la comunicació institucional i la planificació estratègica. Ha desenvolupat responsabilitats directives destacades de l'Ajuntament de Barcelona, com recentment ha estat director d'Estratègia i Promoció de l'àrea de Serveis Socials, així com director executiu de l'Institut Municipal de Serveis Socials durant més de dècada. Gràcies, Arnau. Bon dia. Bé, jo seguim les reflexions i la primera que volia fer és escoltant els companys de la taula que m'han precedit, fer primer una sorpresa favorable i després una expectativa. La sorpresa, perdó, que també la sorpresa favorable és de no parlar exclusivament de competències, que era el títol aquest que ens han posat amb la taula de polítiques públiques. Evidentment, des de la vessant del PP, l'àrea metropolitana, la diputació i a la Generalitat. Jo he trobat una cosa importantíssima, suposo que també el temps no ens ho permès, que és una estratègia de política mediambiental, de sostenibilitat, etc., que és una cosa importantíssima, que és la coordinació institucional. És a dir, perquè no pot ser que la Diputació de Barcelona, el suport als ajuntaments, l'àrea metropolitana, l'àmbit seu i la Generalitat, en aquest tema no estem alineats tots, definint ben bé el paper de cadascú, però de manera complementària treballant conjuntament. Perquè això és la base, i això és un dels grans efectes que en aquest moment tenim en el nostre àmbit. Un alcalde molt famós deia, en relació amb les polítiques públiques, que on acaben les competències comencen les incumbències. És a dir, les polítiques públiques de medi ambient han tingut una evolució, evidentment, normativa, fins al darrer 2025, que ens dona, efectivament, que hi ha marca, en el cas dels ajuntaments, un terreny de competències, però fa molts anys que estem treballant en temes mediambientals. Està la Cristina i la Marta i l'Ajuntament de Barcelona van començar el 2016. Treballàvem els temes de pobresa energètica i no teníem cap competència. El que teníem és una voluntat. Per què? Perquè les administracions, cada vegada més en polítiques públiques, ens definim en tres grans àmbits d'actuació. Efectivament, el primer és el reglamentari, i situem-nos en aquests moments en el món del que vivim, és molt supercomplex. Perquè, com sabeu, hi ha normatives europees, hi ha normatives de l'Estat, hi ha normatives de la Generalitat, i fins i tot els ajuntaments fem les ordenances que ens permeten per evolucionar tot això. I poc clar que els ajuntaments tinguin ordenances diferents, etc., i la tasca de l'àrea de l'educació per intentar harmonitzar tot això. L'element que tenim aquí, i és un element molt important, és dir, per les nostres polítiques. Però el segon element, i que jo crec que en els últims anys hi ha moltes experiències, és la provisió de serveis vinculats a les necessitats extremes. Aquí, per exemple, jo podria parlar molt de l'Ajuntament de Barcelona, perquè l'Ajuntament de Barcelona sempre ha estat un ajuntament molt pioner en aquest tipus de coses, i ha fet coses que no tenien res a veure amb les competències que sí tenien a veure en l'àmbit, diríem, del que és la provisió de serveis davant de necessitats que plantejar un ciutadà. Cosa que això, a l'administració local, ho tenim més que clar. Un alcalde, quan veu no li pot dir un ciutadà que tota la meva competència, sinó li ha de donar la solució o li ha d'ajudar a acompanyar a tenir la solució. I el tercer àmbit, que és un àmbit que també veiem de manera clara en totes les administracions, hem vist també aquí de manera que sigui essencial, és el de la producció i aplicació de coses. És a dir, tenim un problema, és a dir, valorem normatives, tot que parlar de la protecció pública, la protecció pública els últims 2 anys és un desastre absolut i hem anat enrere moltíssim, és que és una gran dificultat per fer polítiques públiques en aquest moment. Sembla que la Unió Europea s'ha donat compte i comença a plantejar una nova directiva de canvi absolut del que és la contractació pública o les subvencions. Però dic això perquè aquest tercer àmbit de la promoció i de l'aplicació, aquí hi ha un paper per mi central i molt important el que considerem, parlem de la cooperació pública-privada i la cooperació pública. L'administració no pot fer tot. I si a més no estem suficientment coordinats encara pitjor. Les coses són, hi ha lideratges polítics, vivim en un món on la política del curt termini marca la majoria de decisions, no hi ha polítiques més enllà del que és l'endemà quasi dels propers mesos, com llavors ja coneixem, no cal explicar tot això, i per tant necessitem elements que ens tractin per donar coherència a tot això.
Per exemple, és a dir, jo crec que aquí hi ha un gran àmbit de córrer, i algunes institucions ho estan fent, que és que a darrere de l'administració, al davant, hi ha un món, per exemple, social, molt potent, que ens ajuda no només a diagnosticar i a participar, sinó que ens ajuda a executar polítiques. Aquest és un àmbit que semblava, bé, i aquí torno a l'àmbit normatiu, semblava que continua passant molt fora les normatives de contractació, de subvencions, d'ajuts, el cas del Parlament de Catalunya, doncs encara no han sigut capaços de treure la llei del sector i de treure la llei dels serveis personals, doncs falten eines per potenciar un element. En el cas de la política social, que hi ha una part política general, però que no acaba de fer-se efectiu, i en el cas de la cooperació público-privada, i, com ja sabem, hi ha un àmbit, un ventall polític des de tremendament favorables fins a organitzacions i partits que no antagònicament a la possibilitat d'aquesta cooperació público-privada, però que en molts àmbits és fonamental. Parlàvem de la sostenibilitat, parlàvem de les plaques solars, dels panells, de tot això. És evident que l'administració ha de fer, diríem, de tractor, però que darrere ha d'haver tot un sector privat que es cregui això, tot un sector de la ciutadania que ens ajudi en tot. Per tant, tenim com a punts febles davant d'aquestes estratègies guanyadores d'aquest àmbit, anar més enllà de les competències, millorar molt les coordinacions entre administracions perquè siguin complementaris de debò i no cadascú vagi pel seu àmbit. I tenim un exemple que ens ha funcionat a mitges, que és tot el que fa referència al fons Next. Per suposo que estem parlant nosaltres de moltes coses que estan finançades amb fons Next. El fons Next, jo ho dic perquè sabem que aquí 2 mesos acaba si no hi ha pròrrogues, espero no ho hem. Què? De justificar acabar l'abril. Acabar l'abril, però seran 2 mesos més, és dir, molt petits. Es comencen a dir ja des de l'Estat que haurem de tornar entre 15.000 milions, deien. Una part molt important, és a dir, quan sabeu que els fons de regeneració tenen 2 àmbits, un àmbit que és de crèdits tous, interessos zero, pràcticament, i un àmbit de subvencions a fons per. És a dir, d'alguna manera l'estat espanyol ja ha dit, per cobrir-se en salut, en l'àmbit dels crèdits no els necessitem, i per encara que siguin a nivell zero, tornarem a una part. I en l'àmbit veurem a veure exactament què és el que no hem sigut capaços d'executar en l'àmbit, diríem, de la subvenció directa, és a dir, del regal dels diners per fer polítiques públiques, una de les quals, molt important, i la tindrem a veure amb la sostenibilitat i amb l'àmbit, diríem, energètic. I ho haurem fet, i aquí una altra política molt important, ja que estem a la taula de l'administració, per la incapacitat de moltes administracions dels terminis donats i amb les condicions donades d'executar. Perquè és molt difícil, perquè van començar tard, van entendre com es podia gestionar tot això, perquè hi ha molts obstacles de caràcter administratiu, perquè no vol ser lideratge polític, etc. I això també s'ha de dir, en una jornada com aquesta, on parlem de necessitats energètiques i parlem, diríem, de veure com som capaços de fer tot això. Per tant, dit això, en el futur, què hem de fer, per mi, del punt de vista com es tradeix? És a dir, els temes mediambientals tenen en aquests moments un consens general respecte, no com s'ha d'abordar, sinó respecte que s'ha d'abordar d'alguna manera. És a dir, per tant, el que hem de fer és alinear tots els sectors, actors de les administracions, actors del sector, actors del món privat, establir ben clarament quins són els rols de cadascú i, sobretot, treballar no només a curs, però treballar a mig termini veient els sectors amb els que estem trobant. Això és un repte. És un repte que requereix molt lideratge polític. Al final, nosaltres, els tècnics, els directius públics, que tenim les capacitats que tenim, que és la d'execució d'estratègies polítiques. Que si no tenen estratègies polítiques guanyadores i capaces, difícilment podem fer més enllà del que va fer Barcelona, el seu èxit de pobresa energètica, amb un cert, segons em sembla, un cert retrocés en l'últim any respecte a la concepció i respecte a la inversió respecte a tot això, crec que ens hauria de tenir. I amb això em sembla que és dels temes que jo volia comentar.
Molt bé, moltes gràcies. Tenim una mica justet de temps, però bueno, tinc alguna pregunta per cadascun de vosaltres, demanaré brevetat. I quan hem fet l'ari, seguint amb el que s'està dient, coordinació institucional, no? Un element central que falta. I una mica ajuntant amb el que estàvem parlant, et volia preguntar, creus que la formació del conjunt del cos de l'administració pública podria ajudar amb aquesta coordinació institucional i amb altres punts parlar? A veure, el tema mediambiental hi ha una carència, com això ho ha explicat als estables, una carència de formació i una carència de professionals de l'administració que tinguin aquests partits als últims anys sí que ha hagut una incorporació. Per tant, l'administració pública de Catalunya, nosaltres, jo com a president de l'Escola d'Administració Pública, doncs ja anuncio que el dia 29 de juny tindrà el tercer nivell de gestió pública de Catalunya. Per què? Bàsicament perquè en els propers anys i ara, tots els que vam entrar a l'Ajuntament, vam entrar a l'administració pública, doncs, al final dels 80, principis dels 90, ens jubilem. I això és una oportunitat, perquè és una oportunitat, també és d'alguna manera, també amb aquesta experiència, també tenim un sentit d'interlocució, podem ajudar a aquesta forma, com alguns estem fent, en el cas de l'administració pública, però el que és evident és que hem de formar hem de fer un nou relleu generacional, hem de fer una nova captació de talent de l'administració pública. Per fer això, no es diu, per fer això, primer, cosa que hem de definir, volem definir és quin model d'administració pública volem. I això té a veure també amb el que comentava abans. És dir, què volem? És dir, anar baixant tècnics ambientals perquè ja hagut, o volem tindre experts mediambientals perquè planifiquin i avaluïn i externalitzin els serveis que poden executar. Això és diferent, que ningú estaria. És un tema molt important per definir això. Aquesta captació de jove talent vol dir també les generacions joves, jo penso en alguns joves, és dir, ja no estan pensant en entrar a l'administració, sinó que ja no estan en motivació. Alguns, probablement, té a veure amb les condicions laborals, té a veure amb la no precarietat de l'administració en molts aspectes, però és dir, també ha d'haver un model d'un canvi de l'administració, que tingui a veure que la gent vegi amb l'administració i amb el sector vegi una carrera professional vertical o horitzontal, que vegi uns estímuls vinculats a les capacitats pròpies de fer aportacions i novetats a fer la burocràcia, que és una de les problemes que tenim en aquests moments l'administració pública, redueixi per orientar-nos cap als resultats i més que els procediments. I tot això, aquesta construcció, té a veure, aquesta construcció que és anterior, s'ha de fer, per captar talent, l'àmbit del PSEC, que és l'àmbit del medi ambient i de les societats energètiques. Moltes gràcies. Ara, ens has parlat de soft skills i volia preguntar com es pot mesurar de manera objectiva l'impacte real d'aquestes soft skills en l'èxit del projecte de transició energètica dins de l'administració pública. Esclar, això lliga una mica amb l'avaluació de polítiques públiques, que és tot un repte també, però jo crec que clarament nosaltres amb l'experiència i mesurant el resultat dels projectes com us comentava de la templada. És a dir, quan vam dur a terme aquest projecte amb un objectiu determinat i amb uns perfils determinats, doncs els resultats, el nombre d'instal·lacions que vam aconseguir promoure va ser molt baix respecte a la quantitat de consultes inicials que vam rebre a la taula. I en canvi, amb el canvi de perfil, segurament també el context ha anat evolucionant, això va canviar. No tenim la costum de mesurar tampoc l'impacte. Moltes vegades perdem molt de temps en dissenyar els contractes de l'administració i no tenim temps d'avaluar com estem executant. Jo crec que aquests indicadors es poden incloure, i es poden incloure indicadors que mesurin, per exemple, en comunicació, dels impactes comunicatius que tu has tingut, de les persones que t'han trucat, amb les que t'has escrit un correu, etc. Quines d'aquestes han aconseguit promoure una instal·lació d'una fotovoltaica a la comunitat de veïns, per exemple. I quin ha estat el procés? Avaluar aquest procés. I de manera indirecta, crec que s'estan avaluant també aquestes característiques. Una altra manera és fer-ho a l'inici del procés, seleccionar els perfils. Hi ha maneres, quan es fan seleccions de personal, també de tenir en compte aquestes habilitats toves de comunicació, de capacitat d'adaptació, etc. Moltes gràcies. Víctor, anem cap a tu i parlem de la pobresa energètica. Com preveu la Generalitat formar els seus treballadors
perquè pugui dur a terme un correcte desplegament de la normativa catalana sobre pobresa. Val. Permetem que passi una cosa prèvia, perquè clar, ho planteges com a formar de cara a això, dic, però és que hi ha una problemàtica anterior a com enfocar aquesta formació, i és que no existeix aquesta normativa. És a dir, comentàvem la problemàtica o la dificultat de la llei de contractes. Però és que el que tenim en pobresa energètica és que tenim una llei de la 24 de 2015, que és el 2026, i és una llei molt bàsica que la pobresa energètica dedica 3-4 articles, i el que és una urgència, abans que formar, això ja arribarà, és tenir el desplegament d'aquesta llei, per exemple. Per això deia que és un pas previ, importantíssim. I l'altra norma jurídica que és totalment imprescindible i que fa falta ja i que ja estem treballant és el decret que deia abans, que m'ha passat una mica ràpid, del Fons d'Atenció Solidària de Subministraments Bàsics. Són dos normes jurídiques, jo, com ha dit l'Arnau, soc tècnic jurídic, per tant, li dono molt d'èmfasi, molta importància al marc normatiu, i ara mateix un dels dèficits més importants que m'he trobat jo des que estic aquí és aquest. I per això el desplegament de la llei 24/2015 l'enfoquem des de la Generalitat, tot i que la unitat promotora és l'Agència de Consum, però nosaltres hi estem col·laborant i estem participant activament en el procés de redacció. I el del Fons d'Atenció Solidària, aquest sí que la unitat promotora som nosaltres, des del Departament de Drets Socials, i en concret des de la Direcció General on estic treballant, i aquí sí que és una de les nostres prioritats. Per tant, simplement aclarir això, que aquesta formació no és que no li trobi importància, però m'interessava destacar més que el pas previ és que existeix aquest marc normatiu complet per, aleshores, veure com enfoquem la formació en aquest sentit. Tot i així, ja he indicat que ja s'està fent formació a través d'ecoserveis, AMB, etc., de cara al que tenim ara mateix. O sigui, la formació per la Generalitat és totalment bàsica de cara a això, sobretot a serveis socials, etc. Perfecte, una altra condició molt important. Gràcies. Gràcies. I, Enric, finalment, et volem preguntar, d'estar parlant de les formacions, i una mica un pas previ, que seria com identifiqueu des de la DIVA i des de la xarxa de pobles i ciutats per la sostenibilitat les necessitats formatives i de capacitació en l'àmbit de la transició energètica. La meva pregunta, perquè avui ja no és abans, jo crec que un tema estructural que hem de tenir clar, en el cas genèric de les polítiques ambientals o les polítiques climàtiques, però en el cas específic de la transició energètica té dos vessants. Hi ha una part que és, l'hem parlat, de la part d'atenció a les persones, respecte a poder beneficiar i participar d'aquesta visió. Hi ha una part que és territorial. Aquesta infraestructura energètica ha estat al territori com a visió. Què està passant? La província de Catalunya, doncs que on estan promovents determinats projectes, municipis petits, tècnics, on hi ha personal format, i, per tant, les lògiques que aquests està parlant, que responen més a la de Barcelona, a les voluntats, i per l'altre a Osona o al Bages, és una pel·lícula totalment diferent. Per tant, aquí sí que hi ha alguna exercici d'aquest sentit d'una foto de la província, en el nostre cas, ja no tant una anàlisi quantitativa com qualitativa d'escolta, quins tècnics municipals coneixen i ara tenen l'Ajuntament. Hi ha un enginyer que l'altre per la setmana. I en canvi, a Terrassa tenen un equip de 5 persones. En canvi, a Badalona, només tenen aquesta foto de contrata i hi ha quins projectes i quines necessitats tenen des del punt de vista, llavors hi ha una realitat superinteressant. I per tant, les solucions no són úniques i no són fàcils, perquè el necessita Malla, una zona, que sí que té un consell comarcal molt potent, que treballa molt, que té uns tècnics que en col·locació fan directament gestió municipal a la meva regió, però és que la necessita per entendre. Llavors, clar, totes aquestes realitats diferents i la problemàtica de la transició energètica, des de la vessant personal, sí que la pots atancar des dels límits administratius de l'Ajuntament, podríem entendre, però sí que no queia la perspectiva territorial és coordinació perquè supera l'àmbit municipal clarament o com a mínim supera el dibuix dels límits administratius. Això està passant a les polítiques ambientals, a l'aigua, amb la contaminació de l'aigua, que el fenomen en si supera o no correspon a
l'administració. Això és un tema que normalment costa per entendre-ho perquè, clar, la realitat administrativa. I això compta també amb la tradició molt pròpia de la nostra cultura, de com funciona l'administració des d'un punt de vista d'estructura molt separada, abans del estilo, d'estructura sectorial diferenciada, que no és només l'administració, perquè la pròpia formació, la pròpia universitat, les pròpies especialitzacions, tothom tenim una estructura molt sectorial, són unes estructures només. Clar, quan la problemàtica requereix la perspectiva transversal, estem organitzats en una estructura sectorial molt separada, és molt complicat. Nosaltres, al final, la formació que fem, i sortia una mica amb el que ha fet el grup d'abans, al final estem reproduint la realitat, al final estem responent a les necessitats del que hi ha. I sí que, per exemple, la pobresa, hem de començar a incorporar formació per veure com reconduir, segons, perquè sí que estem reproduint els mateixos viatges o els mateixos problemes, al final hi ha el que hi ha, partides, no? Aquí hi ha una dificultat, i jo no tinc clar aquí, perquè això ho hem predicat, però la pràctica és molt dura, amb els temes de la transversalitat. Això és la realitat. Si parlem d'institucions, quan vas a un micro, clar, perquè està totes les persones que no poden record, de nada, o hi ha una generositat, una coordinació, una voluntat, o una idea de llei, així, o ara mateix l'estructura, o en alguns casos depèn de la persona, a nivell vocacional de llei, ho faig, encara que sé que m'hauré de l'institut secretari, mentre la regidor del cal de 6, o l'estructura mateix no facilita que aquestes perspectives, aquesta orientació que li volem donar al que requeriríem cap on ens hem d'orientar, no ho facilita gens. I per tant, no tinc mai clar si, i acabo amb això, en el cas de pobresa, una experiència. Nosaltres hem començat temps de pobresa de la Diputació, molt clarament fent experiment, i ho hem continuat molt més enllà. Va durar 2 dies, perquè què passava? Un tècnic de medi ambient o un enginyer anava a una família vulnerable a explicar que si euros, que si canvi climàtic, m'estàs explicant, que no puc pagar la llum al final de mes. Clar, doncs al final, no era qüestió de formar aquell tècnic de medi ambient que no es va dir que sociocultura, no, has de portar un dinamitzador de barri, un tècnic social, has de portar-ho als més. Llavors, al final, sí que l'explotació final ha d'anar, escolta, puc que realment sigui especialista, perquè no arriba a la botella que pugui tocar saber de diferents pales. I el que està aquí disciplinar de la solució, realment, en municipis mitjans i petits, això és molt complicat. Molt bé, moltes gràcies, molt interessant. Crec que no tornem per preguntes, així que si us sembla bé tancaré la sessió ara. I no res, en primer lloc agraïm que és molt interessant, també us he ensenyat molt el temps, i volia fer un resum molt breu d'algunes idees que crec que han estat importants. Enric ens estava comentant al principi aquest nou Real Decret que porta oportunitats importants en l'àmbit local en termes de transició energètica i ens ha presentat el banc de recursos, la formació ambiental, els recursos que pot des de la vida. Víctor ens ha parlat també d'aquesta part de formació que també tornaràs a explicar ara, a 12, també a serveis socials, aquesta part de la formació en els àmbits. Anna ens ha parlat del gènere i hem vist d'un 53% del mercat a un 16% en ciència, tecnologia, enginyeria, matemàtiques, una gran diferència, i has parlat de la importància de la interdisciplinaritat, dels soft skills i també aquesta qüestió de la transversalitat, que Enric ens donava uns exemples molt bons. I finalment he de destacar aquesta part de coordinació institucional, que és molt important, molt de gent en parla, no? I parlar més d'administració pública no ho pot fer tot, amb les altres idees. I res, moltes gràcies, molt enriquidor i també gràcies a tots.